A casa meva no hi ha 8 persones de més. On són aquestes 8 persones? On estan vivint aquestes 8 persones? Perquè si s'han hagut d'empadronar a casa meva és perquè no estan vivint en un lloc empadronable. Qui està traficant amb això? Una suplantació d'identitat que provoca un malson a una veïna de Barcelona que s'ha vist atrapada en una batalla legal i administrativa a causa de l'empadronament fraudulent de 8 persones al seu pis de 3 habitacions. Si no ens presentem a l'oficina en un tràmit d'audiència per al·legar que vivim allà, doncs que ens desempadronen a la meva filla i a mi i ens treuen del cens, també. Tenen un contracte de lloguer signat per mi i per una altra persona, però això no és cert. Jo he demanat a quina OH es va fer la presentació d'aquest suposat contracte de lloguer perquè no es va fer cap comprovació de cap dada. Aquí està la clau. I a més, tinc una carta on em diuen no li podem donar cap dada perquè merament va ser exhibit. També cito textualment. Escolta, jo crec que això és una irregularitat. Vaig dir, jo no marxaré a dormir a casa meva, em quedaré aquí fins que vosaltres no m'emeteu com a mínim un volant confirmar que jo estic vivint a casa meva. El primer que em van dir va ser, això no es pot fer aquí. I on s'ha de fer? Al Departament de Població. I on és el Departament de Població? Que hi vaig. No, és que no s'hi pot anar. I puc trucar? No, és que no s'hi pot trucar. No pot ser. Llavors vaig dir, doncs no marxaré d'aquí, truqueu vosaltres. Si jo no hagués dit en comú, fet la pataleta, doncs no hagués tingut ni el que tinc ara. Un volant d'empadronament on diu que hi ha 8 persones més que fins d'aquí 6 mesos poden seguir empadronades a casa meva. No entenc la diferència o la desigualtat, fins i tot, entre el procediment que a mi em comuniquen en 10 dies, si no vens, et desempadronem, i el fet que hi hagi ara 8 persones que poden estar durant 6 mesos i que poden presentar al·legacions, etc.